Hola, seguidors de Nancy Filia. Avui, en una nova aventura, Nancy ens acompanyarà a Disney. I allí vos ensenyaré tots els conjunts de Disney dels 90 de Nancy. Però l'outfit més adient per a iniciar aquest viatge realment és dels 80 i és aquest conjunt de Mickey que no tinc i com veieu està caríssim, però no hi ha millor manera de passar les hores d'avió que fent aquest conjunt jo mateixa i mira, 100 euros que m'estalvie. Diria que està tan car perquè és un conjunt difícil. Hi ha alguna afortunada que el tinga entre els subscriptors? I bueno, la meva còpia tampoc està tan malament, no? Bo, la samarreta de l'original era més llarga i també portava un bolso i una gorreta roja. Però com que Nancy està guapa de totes les maneres, així li ha quedat genial. Abans de continuar el viatge, volia dir-vos que la música que esteu escoltant és música en directe, del trio Musel, amb Sònia i Carlos. I aprofitaré per deixar caure algun dels meus somnis, i és que si voleu posar música en directe en alguna convenció de nines, a la descripció del canal de YouTube teniu el meu correu. I al final del vídeo vos deixo alguna recomanació més tocant amb quartets de corda. Com m'agrada fer publicitat de la música en aquest canal. Com veieu, ja estem a París, a la Tour Eiffel, i ja sabeu quina és la Nancy que m'acompanya, veritat? Efectivament, la Nancy Ventafocs del 93, que com ja vos he ensenyat en altres 40 vídeos, és la Nancy de la meva infància. I que casualment les dos tenim la mateixa edat. I ja hem arribat a Disney. Aquest és un viatge que em feia moltíssima il·lusió, però bo, és que a qui no li fa il·lusió anar a Disney? I sobretot per als col·leccionistes de nines, a Disney hi ha una atracció que és lo más, que és la de les ninetes del món, que vos la deixaré al final d'este vídeo, junt amb algunes curiositats, perquè la pugueu recordar si vos agrada tant com a mi. Però bé, anem realment al que ens interessa, i és que vos ensenyaré tots els conjunts dels 90 de Nancy Disney. I el primer no podia ser un altre que el propi d'aquesta nina, el de Ventafocs quan va al ball amb el príncep. Aquest vestit de princesa el van traure als catàlegs del 93 al 95 i s'acompanyava d'una cinteta blava al cap i uns manguitos, que jo no conserve. A més, no s'ha vist massa bé, però no tinc el vestit ben conservat perquè la goma que estava als braços s'ha quedat groga pel pas del temps. Si algú sap com arreglar-ho i m'ho deixa comentaris, li ho agraïsc moltíssim. Nancy Ventafocs acaba de trobar el seu carruatge, però prompt es convertirà en carabassa, per això se n'ha d'anar, i es transformarà en Nancy Blancaneus. Crec que aquesta atracció és la més mítica de Disneyland París. De fet, vaig anar de xicoteta i la recordava com superxula, i ara em va defraudar un poc, la veritat. És molt curta i el trenet que et porta va un poc a trompicons. Però bé, tornant a Nancy, aquest vestit també és del 93 i s'acompanyava d'un llacet i una capa roja. La nina tenia el moño moreno i la caixa incloïa 7 nanets. Anem ara a la zona d'Alícia en el País de les Meravelles. Com que la Nancy antiga no té traje oficial d'Alícia, sí que hi ha un de Nancy New, però no el tinc. Per això li he posat l'altre conjunt d'aquesta nina, el de Ventafocs pobre, que com que és blavet es pareix prou al d'Alícia. I aquesta zona de Disney no m'ha defraudat en absolut. És tal qual la recordava de xicoteta, i és que aquest laberint em pareix tan però que tan original. I bueno, és que a mi Alícia em trau superbons records, sobretot perquè quan era xicoteta estava superviciada al joc de la Game Boy d'Alícia. Ara vos deixaré per ací algunes captures per veure si algú li desbloqueja algun record. I per ací al casteller de la Reina de Cors ho tenim tot, l'espillet que deforma i unes grans vistes. Mireu que bonic es veu el parc, només li falta un poquet de sol. I ja canviem de conjunt al de Bella. Aquest va eixir en el catàleg del 95 i la caixa anava acompanyada del Lucas Bèstia amb la seva careta, que és el que més difícil és de trobar avui en dia. I en aquest xicotet passeig en barca, Nancy acaba de trobar el seu conte de Bella i Bèstia. Passem de zona i de princesa amb la Nancy Yasmine de la pel·lícula Aladdin. Esta nina també va eixir al catàleg del 95, acompanyada en la caixa per un Lucas Aladdin. I òbviament la nina no era rúbia, sinó morena tant de pell com el moño, però clar, totes les Nancys a la maleta no em cabien. Estem a la part de Disney que es diu Adventureland, que simula el poble d'Agrava, que és el poble d'Aladín, i entraré amb Nancy a un xicotet passatge d'aquesta pel·li. Per així està el geni, que per cert la làmpara també anava en la caixa, i per així l'escena de la catifa de la cançó que esteu escoltant. I com que hem arribat a una zona més verda, em recorda Pocahontas. Aquest és l'últim vestit de la col·lecció de Nancy Disney, també del catàleg del 95. Venia amb un collar blau i un manguito, que no m'he portat perquè les coses xicotetes tenia por de perdre-les. I, òbviament, la nina també era més moreneta i amb el moño negre superllarg.
Bé, com esteu veient, estic fent un poc el tonto, ja que a Disney no he trobat cap atracció de Pocahontas. I fins així els conjunts de Nancy Disney dels 90. No sé si heu anat a Disney alguna vegada, però si aneu vos recomano moltíssim veure tots els espectacles, són xulíssims i fins i tot en alguns d'ells vaig plorar. Les cabalgates també són molt impressionants amb aquestes carrosses que veieu per ací. I bé, dir-vos que aquest viatge el vaig fer ja fa un temps i per això si estàveu esperant veure la nova part de Frozen, sé molt dir-vos que en este vídeo no la podeu trobar, però de segur que si aneu és xulíssima. I vinga, ja vos deixe en la meva atracció preferida, la de les nines del món, que es diu It's a Small World. Si sou col·leccionistes, vos agraden les nines i mai heu anat a Disney, heu d'anar a veure aquesta atracció perquè vos va encantar. És un passeig en barca d'uns 10 minuts en què hi ha 300 ninetes vestides amb trajes regionals de tot el món. I el més xulo és que aquests trajes estan tots fets a mà. De veritat, és increïble. He llegit que aquesta atracció la podeu trobar en els parques de Tòquio, Califòrnia, París, Hong Kong i Orlando. I com a dada curiosa, l'atracció va ser creada l'any 1964 per a la Fira Mundial de Nova York. Segueix el disseny de Mary Blair, directora artística i dissenyadora de l'estètica de moltes pel·lis de Disney, i si es fixeu, al final de l'atracció totes les ninetes es visten de blanc per simbolitzar que tot i que venim de llocs diferents, tothom som iguals. Així acaba l'atracció, deixeu-me comentaris si també és la vostra preferida i si Disney vos agrada tant com a mi. Espero que per un moment s'hàgiu pogut traslladar a un món de fantasia sense cap preocupació. Recorda donar-li like i subscriure't al canal si t'agraden les Nancys, el col·leccionisme o el contingut creatiu i ens veiem en el pròxim vídeo.